deixes amb el dit. Avui ens visita una nena que s'ha fet gran, i no ho diguem nosaltres, és el títol del seu treball discogràfic, la Juliette Mayo, que s'ha fet gran i avui ens explicarà què implica justament, doncs això, fer-se gran, madurar, la maduresa. Benvinguda, Julià, com estàs? Hola, bona tarda, molt bé. Com està la nena avui? Avui la nena està nerviosa. Estic una mica nerviosa, però estic bé, estic molt contenta. S'ha fet gran, ha madurat. Què ha après? S'està fent gran, S'està fent gran, a poc a poc. I és un pas, ja aprendre i acceptar que ens estem fent grans. Clar, aprendre i acceptar que ens estem fent grans, al final, és el tema de tot aquest disc, però tu com el definiries? Jo aquest disc el definiria com una porta a... a veure el que m'ha passat i una porta com a acceptar tota la meva vida i fer-ne conscient de les coses que em passen i de les coses que m'envolten per seguir creixent. Seria fer una catarsi interna, no? I... Sí, jo crec que sí, no? Que quan ets petit i petita tot et passa i vas passant i un cop per mi fer-se gran és adonar-te de tot això que ha passat. I quan has trigat més o menys en fer tot aquest recorregut del disc fins a poder treure'l? Aquest disc el va començar a escriure el 2020 i jo vaig començar a escriure jo les meves lletres i portem 2 anys des de la primera gravació de la primera cançó, que va ser Afónica, Seguiremos Gritando, fins al dia del 14 que es va estrenar. I com és l'evolució? Perquè imagino que des del 2020 fins ara deus estar una mica... No sé si farta, perquè no sé si t'afartes mai de les cançons, però tantes voltes i voltes i voltes. Allò de que no té res a veure el disc inicial, no? Clar, clar. Al final arriba un moment que dius, ja ho he explicat tantes vegades que ara no sé si ja necessito històries noves per explicar que estic cansada d'aquestes altres històries. No, al final, o sigui, el que m'ha passat ha sigut que la primera vegada vaig escriure els pensaments que tenia, d'aquí es van convertir en lletres que es van anar retocant durant el temps perquè el meu pensament ha anat evolucionant i ha anat creixent, i llavors gràcies a que hi ha hagut aquest procés, també me n'he adonat que hi ha molts temes en els que jo pensava que havíem fet un recorregut i seguíem en un primer pla, i és ara, a nivell personal, en el que els estem lidiant, i a nivell d'altaveu amb Juliette Mayo, que els estic compartint amb tothom. Perquè és cert que també en aquest disc tens molt present com el teu entorn, no? També els amics i la família. Sí, jo, a veure, com m'ho dic en català, jo me concibo com una persona en què no vaig sola, sóc una persona individual, però per mi el meu voltant té molt a veure, tant el meu entorn proper com el meu entorn en el que jo hi puc arribar, i tenint la sort de tenir Juliette Mayo és una altaveu que m'ajuda a fer-ho i que m'està ajudant a començar a arribar encara més gent, en el que tinc en compte per poder fer tot això, perquè al final ve de tots. No fa una mica de respecte fer l'exercici? És que jo no sé, Júlia, si molta gent es para a pensar... d'on vinc, on sóc i cap on vull anar, no? I a més, amb la humilitat de dir, doncs, això potser no estava bé, aquí potser hauria d'haver fet una altra cosa i ara vull encaminar-me cap a uns altres objectius. Jo no sé si és pel fet de ser artista, si la gent de normal, tu parlant-ho amb amics i amigues, sí que acostuma a reflexionar sobre les seves pròpies vides, i com has viscut tot això? Justament fa bé un mes o menys, la meva psicòloga em va mirar els ulls i em va dir, Júlia, serà complicat, però hi ha un procés a fer i vindran moltes vegades que hi haurà baixones, hi haurà moltes vegades que estaràs a dalt de tot i hi haurà moments que voldràs deixar de venir a teràpia, però forma tot part d'un procés. I jo ara estic començant aquest procés, després de tirar-me a la piscina i escriure tot el que vaig pensar, ara estic fent-me càrrec de tot el que vaig dir i ho comparteixo i ho segueixo compartint. Que no és per ti, és per mi. Y de tanto esperar nace el hormigueo, crece recorriendo, deshace a pedazos todo mi cuerpo entero. Y en la madrugada. I en aquest sentit és això, és un disc molt íntim, però estàvem parlant de si et feia respecte, però també et despulles emocionalment. Això, les reaccions et fan por? És una cosa que m'he estat qüestionant perquè sóc persona musa a totes les opinions del que passa, perquè al final sento que un artista és com... Tinc la sensació que un artista és com un quadre en blanc i tothom se sent o té la curiositat o té el poder de llançar pintura, per tant llançar tot el que ell vol pensar, i jo he de ser capaç d'aprendre a deixar quins colors vull que es quedin i quins colors vull que no es quedin. I això, justament,
amb el projecte que estic fent, que és un projecte que parlo de coses molt personals i coses que m'han passat. Crec que és una cosa que he de treballar ara i ens hem de posar a treballar. No estic dient que sigui, o sigui, que m'hagi arribat crítiques dolentes ni bones que m'hagin afectat, simplement crec que estic com treballant molt perquè quan arribi aquest moment en el que hi hagi més opinió de fora de la que jo tinc cap a mi dins, la sàpiga Lídia i sàpiga decidir què entra i què no. Juliet Mayo, avui a Luna Maresma, parlant d'aquest nou treball discogràfic que ha vist la llum el passat 14, fa molt pocs dies, i em crida l'atenció que estem parlant del com i del què, no? És a dir, jo necessitava escriure, volia treure tot el que portava dins, ha sigut un procés intern molt bèstia, però llavors hi ha el com, és a dir, anem a la música, perquè sí que estem escoltant aquestes melodies, aquestes cançons, que tampoc no acabin qüestionades per el que es porta ara mateix. No? Tu podries dir, jo sóc la Júlia i si vull arribar més gent em poso a fer una base de reggaeton i llenço els missatges. Llavors també ha de casar el que espera l'audiència, el que vol el públic, el que necessita la Júlia treure de dins. No? Com ha sigut el treball creatiu amb tot l'equip per acabar escoltant aquestes cançons i que avui siguin així i no d'una altra manera? Juliet Mayo, les lletres i les primeres melodies neixen de mi amb la meva guitarra o amb el meu teclat o X, però es confeccionen, com bé has dit, per un equip, amb gent que treballa a muerte per això i que intenta i fa, ho i ho deixa, m'ha quedat tot molt bé. I el que buscàvem jo crec que era centrar-nos en el missatge de la cançó, centrar-nos en el que a mi em repercutia aquesta cançó o em tocava, i traduir-ho això en música i veure, doncs, aquesta cançó em porta a aquest extrem, a quin extrem musical us porta a vosaltres, a mi a un rock que no ho havíem provat mai, doncs, tirem-nos-hi. O a mi, o sigui, jo crec que al final la música acompanya molt, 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 molt en el que vol dir la lletra, i això és el que també crec que és una de les coses que a mi em diferencien de la resta, per exemple, i és que tot va lligat, és a dir, una música, està aquesta música escollida a dit per aquest tipus de lletra. I pot ser que ara la indústria musical, no sé si titllar-ho així, però no indústria, però sí que cada vegada més sembla que la deriva que agafa la música és justament al revés. Et poso un ritme que et faci ballar i t'explico qualsevol nimietat. A mi, o sigui, al final jo crec que això és evidentment una elecció absoluta de cada artista i cadascú té el seu missatge i de quina manera expressar-lo. Per tant, jo estic molt segura de que al final el meu missatge va molt lligat amb la música i ja sí que he dit que d'això crec que se'm separa de la resta, però també és cert que hi ha moltes coses que ens ajunten als artistes i és com creure molt que la música va lligada a la lletra. I jo crec que és responsabilitat nostra ara mateix ser aquest altaveu tant musical com de lletra i que tot vagi lligat per entendre com la música com un concepte junt. Uh-huh. I com sona? Com definiries l'estil de música? Sempre m'ho pregunto, perquè no ho tinc massa clar, però és que és potser una d'aquelles preguntes maleïdes, no?, dels músics. Sí, vale. Sí, no, jo al final m'ho he pensat molts cops perquè he pensat, m'he d'encasillar en pop, m'he d'encasillar en alternatiu, pop, folk, no ho sé, no ho tinc massa clar. Però si m'hagués de posar un gènere, jo crec que seria pop alternatiu. Uh-huh. En aquest cas també has tret el disc, però de totes maneres ja havies tret un EP prèviament. Sí, exacte, o sigui, jo ja va haver-hi l'EP debut amb el que em vaig presentar al món i ara aquest primer àlbum, primer disc amb 8 cançons que es veu un gran glow up d'una a l'altra. Un abans i un després, no? Exacte. Que diríem. I a més a més tot plegat amb una feina no només musical, sinó també audiovisual, perquè avui en dia, evidentment, si no fas una feina audiovisual, no fas vídeos i no fas xarxes i no vius constantment per la teva comunitat o per la teva audiència, sembla que no siguis ningú, que no existeixis. Com ho portes, això? Això també, la sort que tinc és que tinc un equip audiovisual, a part de l'equip de músics, un equip audiovisual de gent encantadora i gent molt treballadora i col·legues que anem mano a mano amb tot i que jo els explico la meva proposta i entre la directora, entre l'amic que ve de fer amic i animar i estar a tope i també és dissenyador i anar tots aquests, ens muntem una pel·lícula i d'aquí traiem tots els videoclips que d'aquí poc veureu perquè de moment han sortit de les cançons noves, només han sortit la música i d'aquí poc sortiran els videoclips. Uh-huh. També hi ha cançons que inclouen també col·laboracions. En descartes fer alguna més?
De moment, en aquest disc, el que veiem és que la col·laboració que tenim és amb en Mato, que és un col·lega meu, que és amb la cançó de l'estiu del 21, i de moment, si venen més endavant, a mi m'encantaria fer col·laboracions i m'encantaria que a partir d'ara la nova música sigui col·laborant. Doncs escoltem justament l'estiu del 21, a veure com sona. Convida al terrat de gratis. Jo què vols que hi faci després de tanta gana, tanta set i tanta son? Si després de tant hem anat improvisant i sembla que sempre al final la nit ens acabarà atrapant. Si la sorra de la platja està calenteta, diu que li encanta si li canto a l'orelleta. Ella es posa tonta. Del que no hi ha dubte és que és un treball mimat, que sona molt i molt bé i que està molt treballat i molt pensat. Es pot fer un podcast d'un disc? La nostra idea és anar cap allà, és una proposta que ara estem valorant amb l'equip, una proposta que ens ajudarà a poder-nos explicar i a poder-nos conèixer més, i que d'aquí a poc hi haurà notícies de cal, més probablement és que sí que traiem un petit podcast que tindrà un principi i un final per explicar el disc, per conèixer la gent que treballa en aquest projecte i per fer-nos veure. Explica'ns una mica més. Què vol dir d'aquí uns dies tindrem informació? D'aquí poquet. Si et tenim aquí. D'aquí poquet. De fet, sortint d'aquí m'aniré a fer una reunió amb la meva directora d'art per començar a mirar els temes. Parlarem de cada cançó, parlarem de què suposa cada cançó i com podem fer activitat a les xarxes perquè arribi tothom i conèixer la nostra història. Mm-hmm. Més enllà d'aquest podcast, quina projecció més li vols donar a Juliet Mayo? Tens algun concert també en ment? A partir de l'estiu, a partir de que comenci la calor, vindrem amb nous concerts. La part més de setembre, octubre, novembre, viurem concerts molt, molt forts, que ja veureu, però que encara no es poden anunciar. I esperem que estigueu totes allà, perquè la veritat és que tenim aquesta nova proposta, aquesta nena nova que ve a ensenyar-vos noves propostes de tant audiovisuals com de directes com de música, i ja està. Estàs contenta, Júlia? Ho dic perquè a vegades també tota la feinada no es veu prou recompensada, perquè costa molt tenir concerts, tenir opcions perquè artistes emergents i sobretot de casa tinguin les portes obertes o tinguin facilitats, perquè ens prometien després de la pandèmia que veuríem la llum i que hi hauria un munt d'activitats culturals i que superaríem la pandèmia, que seríem millors i que tothom podria tocar i cantar les seves cançons, però ens adonem que 3 anys després això no és així. Sembla que cada vegada costi més, si no tens un nom i ets reconegut, poder tenir oportunitats. I com ho estàs vivint tu? És fàcil tenir altaveu? La cosa és que l'altre dia crec que vaig veure una entrevista que li feien al Lil Dami, que parlava sobre que sí que és veritat que al final els grups i les cantants que estan a primera línia està molt bé omplir-les en els festivals, perquè sí o sí és el que donarà un gran públic a primeres, però que justament a les ràdios, les televisions i aquests festivals teníeu la responsabilitat de portar gent que fos de casa, gent que estigués començant, gent que hi hagués propostes xules per poder presentar, perquè gràcies a vosaltres sou qui doneu aquest altaveu perquè aquestes persones que estem començant estiguem a primera algun cop a la nostra vida. Doncs aquest altaveu el tens i tens les portes obertes d'aquí a Premià Mèdia, diguem-ne, a Maresme. Moltes gràcies, Júlia, per haver estat avui amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres per donar-me l'oportunitat. Un plaer, Júlia, que vagi molt bé. Adéu. I amb el cor plorant, sembla que això ja està. La nena s'ha fet gran i ara toca marxar.